El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, i el diputat de Carreteres, Pablo Seguí, han presentat els nous contractes de conservació i manteniment de la xarxa viària provincial per als pròxims 3 anys. En aquest període, 2018-2020, la Diputació invertirà prop de 35 milions d'euros en aquestes millores bàsiques en els 1.800 quilòmetres de vies que recorren els municipis valencians, amb l'objectiu que els habitants de totes les comarques puguen tenir unes carreteres més segures. La Diputació de València des del primer moment va voler canviar el paradigma en el que respecta a la gestió de carreteres. Ho va voler fer en primer lloc apostant clarament per la conservació. Som conscients de que tenim 1.800 quilòmetres de carreteres i també som conscients de que aquestes carreteres requereixen de millores contínues, de millores que de vegades són xocotetes, que no suposen grans inversions, però que sí que milloren la vida de moltíssima gent. Això ha fet que hàgim decidit incrementar en un 40% el pressupost que anualment anem a destinar a la conservació de carreteres, passant de 8 milions a 11. Això suposo que, per tant, els contractes de manteniment i conservació de carreteres que avui hem presentat per als propers 3 anys van a suposar al voltant de 35 milions d'euros anuals i suposo que cada un dels quilòmetres, si fèrem una mitja, tindríem una inversió de quasi 100.000 euros anuals, una de les majors inversions que en conservació fa qualsevol tipus d'administració pública. També hem volgut fer una política de llums llargues, de manera que no ens quedarem sols en aquesta legislatura, sinó que anarem més enllà a través d'un pla de vies ciclopeatonals dotat amb una inversió de més de 30 milions d'euros i que el que vol és precisament atendre també a aquests altres usuaris de les carreteres. Si a través del pla de conservació i manteniment de carreteres el que farem és garantir el bon estat de la xarxa de la província al llarg dels propers anys, també a través del pla de vies ciclopeatonals volem continuar apostant per aquesta mobilitat sostenible que crec que serà cada vegada més important. El reflex d'aquest full de ruta marcat per Rodríguez i el titular de Carreteres és l'increment de 3 milions d'euros anuals en aquestes inversions en manteniment i conservació, passant de 8 milions i mig d'euros a 11 milions i mig en cada exercici. Una inversión importante, la que consideramos que había que hacer en el servicio de conservación y explotación del área de carreteras para tener la seguridad de que todas nuestras carreteras están en condiciones. Pero ya no solo que están en condiciones, sino que le queríamos dar un plus cualitativo a nuestras carreteras para al final tener la mejor seguridad vial para todos esos usuarios que siempre hemos nombrado, tanto los motorizados como los que van a pie o en bicicleta. Es un contrato importante el que hemos realizado hasta ahora, con un aumento de 3 millones de euros en cada anualidad, un 40% en definitiva del aumento, y que lo que nos va a permitir es esas mejoras en nuestras carreteras que al final redundan en la seguridad vial, como son la mejora de cruces, como son la mejora de pasos peatonales, como la mejora del trazado en curvas, que van a mejorar toda esa vialidad que siempre defendemos desde la carreteras para que todos viajemos lo más seguros posibles. L'acte ha comptat amb l'assistència, entre altres, del cap de la demarcació de carreteres de l'Estat, Ismael Ferrer, i el subdirector general de Mobilitat, Josep Llin, a més dels responsables de les 6 empreses adjudicatàries del servei. Respecte al pla que s'ha presentat avui, ens pareix que és una excel·lent ferramenta per a conservar i mantenir les carreteres, tal com s'ha explicat, d'acord als nous criteris i al paradigma actual de conservar el patrimoni d'infraestructures, que és molt important, i poder donar una resposta immediata que és el que demanen els ciutadans, que les carreteres estiguin obertes les 24 hores al dia i quan hi haguen pluges o quan hi ha neu o quan hi ha gel estiguin habilitades. I per tant és una ferramenta molt bona i que ens exigeix. Aunque es importante abordar infraestructuras nuevos proyectos, nuevas obras, no menos importante es el conservar y mantener el importante patrimonio que tiene la Diputación de Valencia. De hecho, incluso son más eficientes los recursos que se dedican a esas actuaciones puntuales de seguridad vial, de problemática de accidentalidad, de mantener la señalización adecuada. Y por tanto, para mí yo creo que ha sido un acierto muy, muy importante. L'acte de presentació del Pla de Conservació i Manteniment de la Xarxa Viària Provincial ha tingut lloc a la seu de la Diputació de València.